El síndic municipal va presentar en la darrera sessió del ple l'informe de 2013 constatant un augment del 7% de l'ús del servei respecte a l'any anterior. En total es van fer 202 atencions, de les quals 159 van ser consultes i 43 queixes. Entre aquestes últimes s'inclouen temes tan variats com tributs, sancions, sorolls o qüestions de salut i benestar. El ple municipal del mes de març també va autoritzar la cessió de crèdit de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya a Urbana per la gestió de l'Oficina Local d'Habitatge. A més, es va aprovar l'adhesió al manifest del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones. El text recollia la necessitat de millorar la sensibilització social i la prevenció amb actuacions especialment entre la població jove. Aquesta sessió també va comptar amb dues mocions una de Convergència i Unió per facilitar l'accés als llocs de treball a persones amb dificultats d'inserció i que es va acabar retirant per portar-la de forma conjunta amb altres grups polítics a la sessió d'abril, i una altra del PP per reclamar a la Generalitat el compliment de les resolucions judicials que avalen el model de bilingüisme integral en educació i que no va prosperar. El ple també va recordar Adolfo Suárez amb un minut de silenci.